Bona nit. Així ens hem reunit avui d'una manera especial i vostès diran, i este què pinta així avui en la tele a aquestes hores? Pues la nostra intenció avui és donar-los a conèixer algo que ens pareix de primera i màxima actualitat. Tenim un problema gravíssim en els nostres cítrics, que a ningú des que està bé en això se li escapa, i pensem que l'únic que podem ara en aquests moments plantejar és fer alguna cosa important per a poder canviar algun dia, que si tu no canvies no esperes que res canvi, però nosaltres volem canviar, volem fer alguna cosa que no hem fet durant molts anys i és manifestar-nos perquè estem en total desacord en el que està passant en la nostra citricultura. Per això hem convocat avui una taula redona que anirem fent tots els dies, dilluns, dimarts, dimecres, dijous i proper divendres. Avui la fem a les 9 i els propers dies a les 10 de la nit. La intenció és fer-los aplegar a vostès de què va això i a què els cridem. Primer que res, el que vull cridar-los és a que, per favor, el primer que haurien de fer, estem en rigorós directe, els demanem disculpes, havíem anunciat que començàvem a les 9, són les 9:11, dir-los que ens pareix molt important que vostès criden per telèfon, ara en aquest mateix moment, als seus amics, als seus coneguts, als seus familiars, o que envien whatsapps a tots els seus contactes i que diguen que connecten en aquest moment Borriana Televisió. Per què? Perquè volem aconseguir que Borriana Televisió en aquest moment aplegui les seves cases per a informar-los de lo que és molt important i vital per a la citricultura. A ningú se li escapa el que ens està passant. Els tarongers estan plens de clamenules. La dificultat és enorme. Tenim uns problemes molt seriosos que ara els analitzarem i els explicarem què és el que pensem que hi ha que fer ja. No podem esperar molt més. Passi a presentar-los la taula. En primer lloc, es presentaré a César Estanyol. César Estanyol, a la meva esquerra. Ell és el regidor de l'Ajuntament de Nules en Agricultura. I, a més, César Estanyol és el portaveu de la plataforma. César, bona nit. Bona nit, bon dia. Esperem que després d'això la gent sàpia ben sabut de què va el tema. Ojalà. Si em permetiu, també vull presentar-vos a dos personalitats de la nostra comarca. Tenim així a l'alcaldessa de Borriana, la meva alcaldessa del meu poble, Maria Josep Safont. Maria Josep, bona nit. Bona nit, com bé. Moltes gràcies per estar així, perquè anem a veure com ells van a recolzar la citricultura. I també a Manel Martínez, alcalde de la Vilavella. Bona nit. Bona nit i, sobretot, moltes gràcies per estar així, perquè la vostra presència és molt important per a el que anem a fer. I, per últim, en la taula que tenim en aquest moment, els presente a una persona que ha estat en l'últim programa del Camp a Casa, José Vicente Quinot, president de la Federació FEPAC, d'agricultors, de xicotets agricultors de la província de Castelló. Bona nit. Encetem el tema. De què va això? Volem dir prou. I la plataforma... Jo tinc que dir-los també que encara que estic moderant i portant un poquet aquest programa, vull presentar-me com a president de les cooperatives de Castelló i avui venim així a representar algú. Venim a que vostès entenguen que és importantíssim que tots recolzem el que volem fer. César, per favor, el portaveu de la Plataforma per la Dignitat del Llaurador. Bé, haureu sentit parlar molt de la Plataforma per la Dignitat del Llaurador. La Plataforma per la Dignitat del Llaurador fa exactament 2 anys que porta quasi en marxa, i la Plataforma per la Dignitat del Llaurador voldria agrupar a tots els llauradors de la província de Castelló, voldria agrupar a tots els llauradors, a tot el sector citrícola de la Comunitat Valenciana. La plataforma voldria, en aquesta complexitat que té l'agricultura i aquesta gran problemàtica que té per al llaurador i per a tots els actors, el poder unir a tots els interessos en un benefici comú, i aquest benefici comú és el de tots, el de la citricultura funciona. El nostre sector és un sector bollant, i dir això avui en dia pareix que sigui una cosa exagerada, però és un sector que és líder en exportacions. Sin embargo, algo falla. Algo falla, algo no estem fent bé, i la forma d'analitzar-lo no és ni siquiera que el comerç vagi pel nostre compte, ni que els ajuntaments anem pel nostre compte, ni les cooperatives pel nostre compte, ni les organitzacions agràries, sinó és intentar posar-nos tots d'acord, posar-nos tots en comú per veure exactament quina és aquesta problemàtica, i això és el que estem fent des de la plataforma. Per això, quan
parlem de la plataforma, ens agradaria que tot el món identificara que estem tots representats perquè realment així no ho és. I moltes vegades ho comentem en la plataforma, ja que està representat inclús 4 o 5 vegades dins de la plataforma. I el que intentem és donar-li veu a l'Ixe Llauraor, donar-li veu a tot el sector, perquè tots units podem fer més força, i d'això se tracta en aquesta manifestació que, conforme has dit, han planificat per al dia 18, una manifestació que segur serà massiva en tota la província de Castelló, inclús parlarem de fora de la província, que molta gent s'està unint, però que nosaltres, així, des de la plataforma, avui posem este punt de partida perquè tindrem temps en aquests dies d'anar parlant de qui composem la plataforma i què és el que se va demanar en aquesta manifestació, a la que, efectivament, conforme diu Juanvi, tenim que recolzar tots la manifestació del dia 18, perquè en aquesta manifestació estem tots representats i la forma de que, efectivament, se'ns tinga en compte és estar tots al carrer. I avui en dia, que el més difícil és comunicar, el més difícil és poder arribar a tot el món, efectivament, per els recolzaments que estem tenint tant en les xarxes socials com en els grups de WhatsApp, com inclús cridar per telèfon, estem arribant a moltíssima gent i gràcies a programes de televisió com este encara arribarem a més per a poder, en nom de tots, eixir aquest dia 18, però que no siga aquest dia 18 un punt de final, sinó que siga el punt de partida d'aquestes reivindicacions que el sector citrícola necessita fer visibles per a que, d'alguna forma, els que realment són responsables d'esta situació, que se donen per al·ludits i que tinguem una resposta. Gràcies, César. És una introducció interessant de cara a lo que volem explicar-los. Ara, el més important de tot és que vostès han de tindre clar que la plataforma se planteja, ja té convocar una manifestació, conforme bé han dit, que consistirà en que el dia 18, a les 7 de la vesprà, la idea és que a cada poble de la Plana, que ja han convocat 15 ajuntaments, si no recordo mal, és així, César, no? 15 ajuntaments tenim, som els 15 ajuntaments que inicien este procés, ja s'han compromès en que en la plaça principal del poble, davant mateixa de l'Ajuntament, se convoca a una concentració, manifestació, de totes aquelles persones, evidentment, que formen part de la citricultura, però també a tots els altres que puguen tindre un comerç o que siguin simpatitzants de la citricultura. Tinguin en compte que tenim un minifundi arrelat en les nostres terres i que quan la citricultura va bé, això va bé per a tots els comerços, per a tots, i això l'únic que fa és repercutir en l'economia de tots. Quan va mal, doncs també repercuteix, però negativament. Portem unes campanyes molt complicades i aquesta és una campanya que toca terra. I jo crec que qui millor ens pot parlar una miqueta de quina és la situació en aquest moment, la gravetat de la situació per la quantitat de clemenules penjant, de la quantitat de taronges primerenques que han quedat en l'arbre, pense que en aquest cas portarem, els altres dies aniran venint així els altres representants tant de sindicats agraris com d'altres ajuntaments. En aquest moment tenim així el president de FEPAC, conforme he dit, José Vicente Guinot. Jo crec que ens tens que donar una introducció de quina és la situació del camp i el perquè d'esta manifestació. Bueno, la situació que tenim en aquesta campanya la vam començar, crec que equivocadament des del principi. El missatge que se va llançar una vegada se va fer la taula d'aforos va ser equivocat i erròneo. Se va traslladar un missatge a la població de que teníem una superproducció citrícola, quan no és veritat, tenim una producció molt normal. És de veres que major que l'any anterior, però n'hi ha que recordar que l'any anterior tenim una campanya citrícola molt curteta. Dit això, les varietats primerenques hem tingut un problema molt seriós, que coneixes tu molt bé, Juanvi, per un problema fonamental que tenim, i és el solapament en la fruita que ens ve de Sud-àfrica, i per tant, aquesta fruita que ens ha arribat ha fet que la nostra campanya ha sigut molt negativa, en molt poquetes operacions de venda i les que s'han fet a preus molt baixos. Tots esperàvem que aquesta campanya se reactivara en la Clemenules. La campanya no s'ha reactivat, de fet, ja vam tindre un retardo en la maduració d'un parell de setmanes que portàvem, la climatologia no ha sigut beneficiosa per a nosaltres
i al final ens han trobat en una situació de preus molt baixos. Pareix que en aquests moments és un missatge positiu, s'està reactivant lleugerament, jo crec que és normal també, el fred està entrant en Europa i això irremediablement potencia el consum del cítric. Esperem que això ens servisca per a que se desenvolupen més operacions de compra que continuen havent molt poquetes i esperem sobretot que se reactiven els preus que se mantenen molt per baix del que deurien estar. Sobretot perquè realment el consum està en marxa i per tant nosaltres com a associació de productors, com a la Federació de Xicoteig Agricultors de la província de Castelló, no entenem el perquè d'aixos preus. No només som nosaltres els que no ho entenem, sinó que en la pròpia Conselleria d'Agricultura, en la reunió que vam mantindre fa ara no arriba una setmana, ja se ens va transmitir el missatge de que tampoc trobaven una raó objectiva per als preus baixos que tenim. Nosaltres saps que anem a participar de les manifestacions que se van a fer el dia 18, saps que FEPAC Saja forma part de la plataforma, com no podia ser d'una altra manera. No només això, sinó que hem convocat una manifestació per a este mateix divendres, el dia 14. En aquest cas se farà davant de la Conselleria d'Agricultura en València, a la que naturalment vos convidem a tots vosaltres i a qualsevol dels que ens estiga escoltant a participar, perquè jo crec que al final el que devem de fer és fer força, plantejar les nostres reivindicacions davant de les administracions per a que ens escolten, que ja seria hora que ens escoltaren. Bé, introduït aquestes dades del per què i el com de la situació actual, jo per almenys sí que vull introduir el fet que hi parlem de el que ens està passant en el nostre mercat, i és que és molt fàcil entrar taronges a Europa des de països prou llunyans, països que estan a milers de quilòmetres. Així ningú pensa en la realitat més gran, i és que portar fruita i verdura de països de tanta distància, això li afecta el que avui en dia diem la huella de carbono. Això significa transportar per transportar. Si tenim taronges i clementines en Europa, si som tan ecologistes com diem, el primer que faríem seria consumir taronges i clementines d'Europa. No s'entén que mirem cap a una altra banda. Jo, si sóc una persona conscient, el primer que faré serà recolzar taronges d'Europa, taronges d'Espanya, taronges valencianes, com és natural i normal. Però n'hi ha una cosa que queda clara, i és que, vull dir-ho ben clar i ho dic jo, així l'interès dins d'Espanya, l'interès d'alguns per tindre una millora en la seva economia, està aprimat per damunt de l'interès dels agricultors, dels citricultors de tota Espanya, de tota la zona que cultivem cítrics, perquè hem sigut una altra vegada moneda de canvi, sense cap problema. Però curiosament hi ha una clàusula que significa una clàusula per a poder compensar aquestes situacions i poder, és una clàusula, com es diu, César, que no recordo ara? De salvaguarda, molt ben dit, sempre se me queda la paraula. Però la salvaguarda no la veiem per cap banda, perquè quan se produeix una situació com la que s'ha produït ara, una caiguda de preus i una dificultat enorme, se suposa que se té que tallar la importació de cítrics i així ningú actua. I no tan sols això, sinó que a més també tenim un altre problema, i és que així no tenim plagues com el black spot i altres que hi ha en països tercers, com puguen ser els països de l'Àfrica del Sud, però també el que a nosaltres ens demana per a exportar fruta tant a Japó, a Xina, als Estats Units i a altres països, que és un control claríssim, que és ficar la fruta dins d'uns contenedors en fred i que estiguen 40 dies per ahir, i si no, no entra en els països, i cuidao que no te troben un trosset de Xina de plaga, com va passar així en la mosca fa molts anys en Estats Units, que la feina és teua. Doncs no, nosaltres en Europa se permetís que entren els cítrics de Sud-àfrica i dels països d'Àfrica del Sud en una falta de control total, baix el meu punt de vista, dic, perquè estem confiant que allí un agricultor ha fet un tractament i així, tenim que dir que en Espanya sí que és ben cert que se troben les plagues antes de que apleguen al mercat, però també és algo que és vos populi, i si ho diuen tots, que quan el producte, en comptes d'anar per Espanya, se'n va per Rotterdam, l'interès dels propietaris de les finques d'allí fa que prime, i pareix ser que allí, és el que diuen, pareix ser, que allí el control no siga tan exhaustiu. Les taronges apleguen a Europa
i un camió des d'Holanda fins a Espanya costa molt poquet de portar i la veritat és que estem en un perill tremendo. És una denúncia que volem fer, i la faig jo, a més és una cosa que ho tenim clar des de la plataforma, però que entenem que això no pot continuar així. Aquesta és la situació que n'hi ha i això és per lo que anem a pelear estos dies i anem a veure si vostès saben un poquet més de lo que n'hi ha i sobretot a lo que els anem a animar, després de lo que parlarem, és a que pensen de veritat que quedant-nos en casa no anem a fer res. Dit això, ara jo crec que és molt important sentir a les màximes autoritats tant de Borriana com de la Vilavella en el sentit de què pensa la màxima autoritat del poble, de la situació, de camps que s'abandonen, de camps que no són rentables, de ciutadans que ho estan passant mal. En primer lloc, Maria Josep, per tu la paraula. Des de Borriana, des de l'alcaldia, com veus aquesta situació? Des de l'Ajuntament de Borriana, des del minut zero en què es va plantejar la creació de la plataforma, vam estar recolzant-la. Vam assistir al congrés que va haver de citricultura a Nules, vam estar a Castelló a la presentació, on estàvem els 14 municipis, dels quals un d'ells és Borriana, com no podia ser d'una altra manera, acompanyant i recolzant totes aquestes reivindicacions. Borriana no és només història de la taronja, és també present i volem que siga futur. Hi ha moltes famílies de Borriana que estan vivint, que estan patint aquesta greu situació que esteu descrivint ara, i aquestes causes que n'hi ha, causes alienes al nostre agricultor, però que és qui ho paga. I per això, des del primer moment, hem estat al costat i recolzant-ho, juntament l'anterior regidor d'Agricultura com l'actual regidor, des de l'alcaldia i des de totes les instàncies i tots els grups municipals. Precisament este dijous tenim un plenari, també manifestarem el recolzament a aquestes concentracions convocades per al dia 18. Este matí també precisament hem tingut una reunió del Consorci del Paratge Natural de la desembocadura del riu de Millars, del qual formen part Vila-real, Borriana, Almassora, la Conselleria i la Diputació, i on estan convidats els regants, i precisament dels regants, així també una miqueta el plantejament de que recolzaren des del Consorci, des del mateix Consorci, les actuacions, com així s'ha fet. Vull dir, és un problema real, no estem parlant en aquest moment. Jo no veig a Holanda ni veig a Sud-àfrica, jo veig els meus agricultors, els agricultors de Borriana, i sempre estarem al seu costat. Pensem que des de la unió, des dels raonaments positius, i no com a enfrontaments, sinó com a plantejaments raonats, com estic dient, se poden aconseguir moltes coses. I per això Borriana està des del minut 1 i fins ara que toca recolzar, i recolzarem amb molt de gust, encara que des del desengany, i tenint en compte sempre que les competències municipals són ben reduïdes en aquest àmbit, però fent les pressions a nivell polític que estiguen en les nostres mans, això, per intentar una miqueta posar el granet d'arena des de Borriana, des de l'Ajuntament i des de l'alcaldia, en la part que me pertoca, per intentar avançar en la resolució d'aquesta situació. Baix del meu punt de vista, i després d'estar molts anys en l'agricultura, en la citricultura concretament, estic des de l'any 84 ennugat a la cooperativa Sant Josep de Borriana, i la veritat és que és la primera vegada que puc dir que veig a tantes persones juntes, a tantes organitzacions juntes, als consistoris de la Plana, tots a una. Jo crec que m'ha plegat a un punt realment que és precís dir prou, i jo estic absolutament convençut. I com a persona que viu tots els dies en l'agricultura, jo agraïs molt les teves paraules, Maria Josep, perquè crec que és precís que tots vegem que tenim que anar a una, i això ho veig fundamental. Si me permetixes, li donem la paraula... De tota manera, m'agradaria afegir simplement que crec que aquestes accions són molt positives. Han demostrat que tots ja anem en la mateixa línia. Però també considere que s'han fet un poquet tard. Culpa de tots. No pensaven que arribaríem a aquesta situació, però hem arribat i jo crec que ara és el moment d'arrimar el muscle i entre tots tirar endavant aquestes propostes. Sí, perquè la situació ja s'ha arribat a ser insostenible. La Vilavella, que és un poble bàsicament agrícola, estem patint aquesta crisi de preus ja de fa molts anys, i a poc a poc veus com la cosa s'ha anat degradant, com s'han anat abandonant camps. L'any passat ja va ser la culminació d'aquesta catàstrofe en el tancament de la cooperativa Narvill, que coneixeu des de la zona, i això és una catàstrofe, com dic, perquè econòmicament acaba en un poble, més la Vilavella que, com he dit, viu de l'agricultura de tota la vida,
i els agricultors els veus patir. Les administracions locals som el primer lloc on van a queixar-se, on la gent va demanar demanar ajuda, i nosaltres, com diu Maria José, tenim el camí molt curt, no tenim massa maniobra, però sí que podem estar, tot el que podem fer és recolzar i ajudar, i sobretot en aquestes concentracions posar el nostre recolzament al màxim per a la plataforma, que estem des del primer moment en què se va crear ajudant per a que vagi endavant, recolzant totes les actuacions. S'ha anat a Brussel·les, s'ha anat a Madrid, s'ha anat a València. Els èxits encara no han vingut i toca un moment ja de mobilitzar-se, d'anar tots a unar esforços, perquè si es veuen units doncs veuran que tenim raó i que podem arribar lluny, i és el moment ara de, tant les administracions com tots els que formem part de les plataformes, mostrar aquesta unitat, i el dimarts és el millor moment per a que tots puguem veure a les places dels ajuntaments la nostra unió i la nostra força. I jo agraïs també moltíssim les paraules teues, Manel. Jo crec que, de veritat, és molt important demostrar aquesta unió. La veig clara. Nosaltres tenim així ara dos exemples que estan claríssims, que aquesta situació actual de la citricultura ha pegat en el centre, perquè tant la cooperativa Burexport en Borriana va tindre que tancar les seues portes, farà ara, no sé, 7 o 8 anys o 10 ja, perquè això passa molt a pressa, i l'any passat Narvil, la cooperativa de Vilavella. Realment això realment és un drama. I això vostès ens acostumbrem a viure els drames. I això no és un tema molt clar. I a lo millor reaccionem. I estic conforme amb el que m'ha dit la nostra alcaldessa. Bueno, l'alcaldessa, perdoneu, l'alcaldessa meua, la Borriana, perquè així estem parlant per tota la plana. Millor ho he dit mal. Però és veritat, és dir, ens acostumbrem i hem reaccionat tard. Però jo diria que, per almenys encara està algo viu el malalt. Estem en la UCI o en la UBI, però jo crec que ara estem ahí. És més, jo crec que sense el que algú s'haguera empenyat de veritat, alguns ens haguérem empenyat de veritat, inclús l'altre dia, no sé quin dia era, però un dia de festa el divendres per la vesprà, no sé quin dia era, especial, i allà estàvem nosaltres a veure què fèiem per a les manifestacions. Ens hem de donar tots el que tinguem dins, perquè de lo contrari no ho aconseguirem. Tant a Borriana, per exemple, hem perdut una muntona de fanecaes, moltes d'elles per els temes coneguts de la urbanització, però altres perquè l'agricultor ja diu, jo ja està així a plegue, i no n'hi ha il·lusió. Però també és ben cert que la citricultura sí que té possibilitats de viure. L'únic problema que tenim és que si tu te'n vas a una guerra i te passa el que li va passar a aquell va acabar dient jo no vine a luchar contra los elementos, no? I això és la punyetera realitat. Nosaltres fem bona taronja, la millor clemenules del món, però resulta que altres venen i ens fiquen interessos per davant dels nostres. Per tant, jo crec que és fundamental aquesta unió i la veritat és que és un hito total, és un fet extraordinari que avui encetem tot una tanda de programes en els que la gent anirà veient, tots vostès podran veure que realment anem a una i que, a més, de veritat. Què és el que plantegem, César, fer? Explica-los què és el que plantegem fer en aquestes manifestacions en els ajuntaments, en la plaça de l'Ajuntament, de cada poble. Sí, molta gent està preguntant ja què consistirà aquest event. La veritat és que el més important és la unió de tots, el més important és que tota la ciutadania isca, que no sols isquen els llauraors, que isquen també els comerciants, la gent de peu. Al final, tots dependim de l'agricultura a la nostra zona. Avui me preguntaven, escolta, és que així és veritat, quan no té un familiar, no, així tots vivim de l'agricultura, perquè encara que no tinguis ningú familiar, el teu comerç depèn de l'agricultura, la teua indústria depèn de l'agricultura, l'agricultura és un motor encara per a la nostra zona, que devem de perseverar-la, però no només des del punt de vista econòmic, sinó també des del punt de vista mitjambiental, perquè és un pulmó gran el que tenim en la nostra zona, un verge el que tenim que conservar, un patrimoni nostre que tenim que traslladar a tota Europa i tenim que posar en valor, i d'això se tracta el dia 18. Anirem explicant tot en deteniment, però el dia 18 anirem tots a la plaça i allí hem quedat en un manifest contundent, un manifest que se llegirà en la plaça, acompanyat d'altres mesures que anirem explicant per a que la gent se vagi preparant, però la veritat és que volem que efectivament aquest dia, en respecte i conforme sabem fer nosaltres les coses, que és en convivència, sense armar ningú lío, però tenim que ser contundents i tenim que ensenyar al món que
que així la gent efectivament està patint, que no és un problema que estem d'enguany, és un problema que ja estem arrastrant uns anys. Així hi ha hagut una crisi econòmica important, però l'agricultura, quan va començar la crisi, ja estava en crisi i segueix encara en l'UBI, conforme tu bé dies, i el dia 18 per la vesprà, en tots els ajuntaments de la província, anem a demostrar-ho. De moment, hi serà tot. Tots en la plaça Major, davant de l'Ajuntament, on hi ha una sèrie d'actes preparats per a que la gent, efectivament, se sensibilitzi en la citricultura i en aquest problema gran que estem patint tots. Jo vull que era, José Vicente, una intervenció teua en estos termes. L'altre dia vaig poder tindre una conversa en un tècnic d'una cooperativa de la Plana i estàvem parlant del protocol Global Gap. Global Gap és un protocol que demanen les grans cadenes per a que se puguen exportar els cítrics en unes condicions que obliguen a complir totes aquestes clàusules que marca el Global Gap. Però, curiosament, mentre a Espanya el Global Gap té que complir, per exemple, 10 clàusules, pam, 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 el tècnic me diu estan ara passant Global Gap en la cooperativa i li han preguntat a la tècnic que va estar passant Global Gap en un comerç o una cooperativa en Marroc. Diu, i allí, curiosament, no tenen carnet d'aplicador de plaguicides. Vostès ho tenen que saber. Allí no tenen carnet d'aplicador de plaguicides. No fa falta. A nosaltres sí, però a ells no. Que a mi em pareix bé que a nosaltres ens faci falta, però el que no entenc és perquè els altres no. I, curiosament, ells acaben tenint el mateix sello, el mateix segell de Global Gap. Com s'explica això i com se veu des de la federació, des de FEPAC? És dir, agricultor espanyol o valencià, per a passar el Global Gap, la cooperativa té que demostrar que l'agricultor té carnet d'aplicador de plaguicides i que els seus envasos buits van a un centre de retirar d'envasos usats de fitosanitaris. I tots acaben tenint el mateix segell, Global Gap. Com és possible? O sigui, així homologuem d'una manera molt ràpida, no? Diu, no procede, tira pa'lante, ja, és Global Gap a tu. Jo no ho entenc. Com ho veu des de FEPAC, això? No hauria de ser possible, des de FEPAC no ho entenem tampoc. L'única realitat és que, efectivament, tens tota la raó, a nosaltres se mos demanen tota una sèrie de controls fitosanitaris, tota una sèrie de controls de la traçabilitat del nostre producte i, sorprenentment, dins dels acords europeus, els convenis en quant als acords en països tercers, aquests temes no se contemplen. I si se contemplen, no s'apliquen. De la mateixa manera que, per exemple, si jo vull exportar la meva taronja als Estats Units me marca un protocol d'actuació, considero que nosaltres tindríem que tindre el mateix protocol, per exemple, la fruita que ens ve de Sud-àfrica o que ens ve de Marruecos. S'està complint això? No, no s'està complint. L'única realitat és que el consumidor europeu, quan consumís fruita valenciana, fruita de la màxima qualitat, sap que, a més, sanitàriament té totes les garanties. Tant per el tipus de producte que utilitzem, com per els marges que s'apliquen. En canvi, aquesta mateixa fruita que ve de Sud-àfrica, quan està en el mercat europeu, el consumidor no sap que aquesta fruita no ha passat per els mateixos controls fitosanitaris, que els fitosanitaris que s'han utilitzat no són els mateixos que se mos obliguen a utilitzar a nosaltres. És un tema que tindrem que tindre molt en compte i que, des de luego, des de FEPAC-Asaja s'està demanant que se treballi en aquest aspecte dins de lo que és l'aplicació de la llei de la cadena agroalimentària i de lo que són els acords en països tercers. Tenim que ser capaços de treballar en diferents àmbits, tant des del compliment de normativa com des de treballar per part nostra en el compliment d'altres mitjans que ens donen aquesta visibilitat. Per exemple, podíem estar parlant del tema d'etiquetatge i de marca, on quede clar tots aquests apartats. És un tema que no estem cuidant lo suficient. De tota manera, jo crec que aquestes qüestions que estàs plantejant tu són incomprensibles. O sigui, hem arribat a aquest punt d'inflexió que o alcem el cap o ja s'ha acabat i seria una catàstrofe social, mediambiental i de tot tipus. Però avui podem dir ben fort que estem tots units. I jo crec que això serà, torno a dir, aquest punt d'inflexió. A partir d'ara, els valencians i valencianes estem defensant la nostra agricultura i els nostres agricultors.
perquè estem parlant de que l'agricultura va molt bé, les exportacions s'augmenten, els diners van entrant, però i qui ho paga, tot això? Quins beneficis té l'agricultor? Ahí és on hem de pegar aquesta empunyada damunt la taula, en tot el respecte, tota la convivència i tota la coherència que hem tingut sempre, però dient, així estem, tenim la millor taronja del món i anem a reivindicar-la on toca i complint les normes que toca, però que complisquen també els altres. Sí, hem de ser un lobby que faci força en Brussel·les i que defensi els nostres interessos, perquè fins ara no s'està fent, estem desprotegits totalment i costa creure que la Unió Europea permet això. Vull dir, a mi me costa de creure, jo sé que és una realitat, però jo no sé com pot arribar a ser aquesta competència deslleial que està matant el nostre agricultor i la nostra agricultura. És que no arriba a entendre com s'ha pogut arribar a aquesta situació. I ara toca revertir-la i recuperar els nostres drets i els nostres interessos, perquè es va a tots aquesta situació i, com diu Maria José, tots units fem força, intentem muntar este lobby i poder anar a Brussel·les i allí intentar revertir aquesta situació. De tota manera, sí que n'hi ha culpables, evidentment. No cal buscar ara culpables ni buscar causes, que les n'hi ha. Tirem avant i mirem les solucions. Jo crec que en això estem d'acord i serà la manera més efectiva d'actuar per millorar la situació dels nostres agricultors. Jo crec que hi ha que insistir en això, és dir, el que ha passat no és casualitat, el que ha passat és algo premeditat, el que ha passat és algo que lamentablement ens han ficat al furgó de cola. Jo recordo sent molt jovenet que ja se feien acords, i per almenys, perdonen vostès si ho saben millor que jo, però jo recordo que se parlava de fer acords en Marroc i entonces pesca per citricultura, i sempre senties això sent jovenet. Però és que en la realitat ens han tornat a gastar com a moneda de canvi i seguim igual. I si a algú li interessava que n'hi haguera fruita del sud d'Àfrica, d'aquells països, cap a Europa, a canvi de que Europa li enviï allí el que tinga que enviar-li, nosaltres d'això ni papa. I us dona una altra solució. Sí. De tota manera, m'agradaria comentar un poc l'evolució de l'agricultura, sí a nivell històric i a nivell de la nostra família, que tots ho coneixem. Això, els agricultors han sigut sempre persones de paraula, persones que han complit en el seu treball i en la seva feina. I les coses van començar a canviar fa molts anys. Ja no te podies fiar de xocar-te la mà i ja estem tots d'acord i anem a treballar tots en la mateixa línia. I a partir d'ahir, el que sempre ha doblat el cap i ha sigut conformat ha sigut l'agricultor. O sigui, és una qüestió històrica que ara s'ha culminat en tota aquesta barbaritat que s'han d'intentar resoldre, evidentment. Sí. Està clar. Bueno, doncs, com que estem en Borriana Televisió i és televisió, no hi ha més remei que, diríem, concluir aquesta part de la tertúlia. Anem a continuar en José Vicente i en César i anem a donar-les gràcies i acomiadar a Maria Josep i a Manel. Gràcies per estar així, gràcies per recolzar aquest moviment, però jo crec que, jo dic gràcies, però també és cert que vosaltres sou actors, és a dir, jo ho dic perquè d'alguna manera per mi és emotiu el fet que estiguem a aquest nivell, però jo crec que vosaltres sou actors, sou els màxims actors en cada població i és fundamental el pas que heu pegat, és a dir, estem en la plataforma i estem a defendre el que hi ha que defendre, jo crec que és un hito. Vostès en sa casa deuen d'entendre el que està passant, que això és algo novedós, algo especialment novedós. Estem d'enhorabona dins de la desgràcia que patim, però en aquests moments, Maria Josep ho ha dit, Manel ho ha confirmat, estem tots units i això és fonamental. Si és que voleu algun missatge directe, jo us agrairia pels ciutadans de cada poble, convideu-los a la manifestació, per favor. Convidar-los a la concentració, que n'hi haurà, jo convido particularment el cas de Borriana, el dia 18, a les portes de l'Ajuntament. Allí estarem representant de tots els partits polítics, recolzant, com no podia ser d'altra manera, els agricultors de la nostra ciutat. Sí, en aquest tema no n'hi ha partits polítics, n'hi ha gent, n'hi ha agricultors, n'hi ha veïns i veïnes de la Vilavella en el meu cas, d'altres pobles en altres casos, i anem tots a una i és una Dirigiste, per favor, a la gent de Vilavella mostra de força i d'unió i espero que tots els veïns i veïnes de Vilavella vinguin a recolzar a l'agricultor, que en definitiva és la Vilavella i som tots. I aquest dia és un dia de demostrar que anem tots a una i que anem a canviar les coses definitivament. Bé, doncs anem a tallar un momentet el programa, passem a publicitat i anem a rebre al regidor d'Agricultura de Borriana i a la regidora de la Vilavella.